i Osca era un cotxe bomba preparat per a ser activat probablement a Barcelona. Segons els experts, els 100 quilos d'explosiu que contenia podrien haver destruït un edifici de 4 plantes. Els cadells d'ETA tampoc no paren de fer mal. En els últims dies s'han incendiat més de 20 autobusos urbans al País Basc. A nit en van cremar dos a Sant Sebastià i agrediren un conductor. Avui el comitè d'empresa del tramvia de la capital guipuscoana ha demanat més protecció a l'Ertzaintza. Estos atacs són la resposta arran de la mort de 4 etarres dilluns passat. Avui, Euskal Herrita Roca ha aconseguit amb el suport del Partit Nacionalista Basc i d'Euskal Cartasuna que la capella ardent d'un dels morts, Patxi Rementeria, s'instal·li a l'Ajuntament del seu poble, Marquina. Per al Partit Popular la decisió és un escàndol. En el ple, la coalició radical ha sigut l'única que ha demanat que l'etarra fos anomenat fill predilecte. Temps ara d'ocupar-nos de tot allò més destacat del panorama esportiu. Bona nit, Isabel. Hola, bona nit. Podríem dir que aquesta és una nit de color groc i amb accent argentí, no? Villarreal, Boca Juniors, quasi res. Sí, la nit completada per al Villarreal amb una festa de presentació i després eixe partit contra el mític Boca Juniors. Abans que res, en anem al Madrigal, on esta nit es presenta el nou Villarreal davant l'afició. Un projecte ambiciós el que emprèn l'equip groguet l'any de la tornada a primera. Al Madrigal està Artur Balaguer. Hola, com van les coses per l'estadi? Hola, molt bona nit, Isabel. Bona nit a tots. Està a punt de començar l'acte de presentació d'este Villarreal. 2000-2001, 4.000 milions de pressupost, 3.200 d'inversió en fitxatges. En definitiva, un projecte expansiu presentarà 7 cares noves. És el quint amistós del Villarreal d'esta pretemporada. Més dades i amb el responsable del projecte, el president del club, està a ras d'herba, Xavier Robert. Bona nit. Bona nit, salutacions des de ací, des de la gespa del Madrigal, on ens acompanya ja el president Fernando Roig, com tu ben bé dies, 4.000 milions, més de 4.000 milions de pressupost, d'un projecte molt ambiciós i amb un objectiu clar, no, Fernando Roig? Mentides, estar molts anys en primera i tot has començat per estar este any en primera. Un objectiu, a més, i un repte, perquè enguany vostè ha apostat fort. Recordem que ha sigut el sext club que més ha invertit en fitxatges, més de 3.200 milions de pessetes, i no es pot deixar escapar enguany, no? No, vamos, han fet molta inversió perquè som un...